fly. Think I can fly when I'm with you. Metàfora. Els llibres volen com ocells. Els llibres volen, els llibres són ocells. Cuinar. Encenc els fogons i agafo les olles. Hi fico aigua i agafo un ganivet. Tallo els ingredients i els fico dins l'olla, fins que bullin. Una mica d'oli i sal per acabar i un bon plat i emplatat. El peix. Un peixet bonic i blau. Un peixet que neda per sota el mar. Un peixet petit i menut. Un peixet que vesteix de vellut. Un peixet que salta per respirar i que amb les cigonyes es posa a parlar. Transcriu la lletra d'una cançó. Mengen com elefants, com la nit, saben cantant. Tothom prefereix un gelat. Fa un temps de nit preciós. Ja m'ha tocat la loteria i em compraré una gerra de xampany. Els tres porquets. Un llop bufa, bufa i bufa. Intenta menjar-se 3 porquets i amb la cua escaldada s'assusta.